TV3 i Catalunya Ràdio els posem al davant de tot. Per primera vegada a la història, nens i nenes participaran en l'elaboració dels nostres principals informatius i programes amb motiu del Dia Mundial de la Infància. Aquesta setmana, la seva mirada i la seva veu són les nostres. Nens i nenes periodistes per un dia, a TV3 i Catalunya Ràdio. Què? Són bones aquestes salsitxes de mortó? Mutua, són molt més bones quan es mengen amb els amics. Visca el Seixón, visca el Seixón. Vull presentar-te un nou amic molt divertit. És especial, molt eixerit. Sí, quin xai tan original. Visca el Seixón, visca el Seixón, visca el Seixón, visca el Seixón. Més diversió a la granja no es pot demanar. Prepara't ja per començar. Sí, una aventura amb el Seixón. Sí, El Xai Xon. amb el Seixón. A fer de pizza.